Els miquelets van ser un cos armat reclutat per les diputacions de la Corona d'Aragó amb voluntaris i mercenaris per reforçar l'exèrcit a les guerres dels segadors i va ser fundat l'any de 1640. El nom oficial era la Companyia d'Almogàvers, com els antics guerrers medievals, però popularment se'ls coneixeria com a miquelets. El fet d'estar integrada per gent del país, pagesos, pastors, feien que fossin grans coneixedors del territori i aviat s'especialitzaren en una guerra de guerrilles. Acabada la guerra van ser dissolts. Al començament de la Guerra de Successió del 1701 al 1714 es van tornar a organitzar. Coneguts també com a miquelets de muntanya, la seva manera de lluitar atemoria els enemics, el crit de «lliures o morts». Actualment, diverses associacions de recreació històrica en recorden aquells valents que passaren a la posteritat per la seva defensa de les institucions, els drets i les llibertats del poble de Catalunya.